I ja ho dèiem, avui als esports ens fixem amb la Unió Esportiva Sitges, que ha presentat en un gran i emotiu acte els seus 7 primers equips per aquesta temporada, Xavi. A la meitat. Una festa de la casa amb tots aquests equips, amb un club que aquests dies està tenint moltíssima activitat. Sí, és així. Es diu aviat, 7 primers equips, Déu-n'hi-do, significa que treballes molt, que tens molta estructura i que segurament també toques diverses tecles. És el que li ha passat a la Unió Esportiva Sitges. Tot això en un escenari millorable, com són els Jardins del Retiro, i amb una feinada organitzativa, evidentment, amb autoritats i diversos VIPs, tant del consistori com també de la Federació Catalana de Futbol, on l'objectiu era reunir al final més de 100 persones per donar la benvinguda a la temporada i fer-ho lluint la nova equipació i, sobretot, traient pit, lluint aquests 7 primers equips que encapçala Àlex Villa i el seu Primera Catalana. Un primer equip de la Unió Esportiva Sitges que aquest any estarà molt ben acompanyat en diverses disciplines més. Va ser una trobada molt ben amenitzada i que, sobretot, va acabar plegant una fotografia de família preciosa. Anem fent números. El primer equip és el de Primera Catalana de Futbol. El segon, l'hem vist pujar a l'escenari, és el Sènior B, la Unió Esportiva Sitges B de Raül Aroca, i que aquest any tornarà a competir a Tercera Catalana. Però és que aquest any el Sitges incorpora futbol femení. La Unió Esportiva Sitges va ser un dels iniciadors del futbol. Espera, escoltem això, puja-m'ho. Sí, sí! El femení ja està aquí i és que d'alguna manera torna a casa, repeteixo, va ser un dels iniciadors a la Unió Esportiva Sitges i aquesta temporada el recupera després d'un període on primer el futbol femení va passar pel Suburense i després doncs, directament havia desaparegut de la Unió Esportiva Sitges. Un Sitges que després d'intentar-ho l'any passat, aquest any també ha formalitzat secció de futbol sala i té tant un sènior masculí com un sènior femení també en la secció de futbol sala. El futbol femení, per cert, ha donat per dos equips, un de futbol 11 i un de futbol 7. I un dels moments emotius, també, doncs un altre dels equips, segurament el que més orgull representa per l'entitat, i és aquest equip de jugadors amb discapacitat intel·lectual, que és el Diversit, amb diversitat funcional també, i que competeix també de manera federada, un Diversit que va cloure aquests 7 primers equips de la Unió Esportiva Sitges en una trobada, repeteixo, que realment el club vol donar-hi continuïtat i amb aquests punts d'anar afegint-hi seccions sempre que sigui possible. Orgull sitgetà per part de la Unió. Aquest any ja podem dir que som 7 equips sèniors, perquè a part de l'A i el B i el Diversit, que són els que teníem fins ara, ara amb molta alegria per part nostra ja podem presentar les seccions de futbol sala i del futbol femení. Llavors, futbol sala, comencem amb 4 equips, que són 2 sèniors, un masculí i un femení, i després 2 de base. I el futbol femení comencem amb 2 sèniors femenins, que són un de futbol 11 i un de futbol 7. I com dèiem, l'activitat a la Unió Esportiva Sitges va ser completa aquests darrers dies perquè l'endemà hi havia la 51a edició del Memorial García Munter. És més que un clàssic i la Unió Esportiva Sitges, que a vegades hi presenta el primer equip, a vegades hi presenta el segon equip, en aquest cas va tenir com a rival el Camp Vidalet, un equip de Lliga Elite, per tant, una categoria per sobre dels sitgetans partidars, dels d'Àlex Villa, que ja van avançar-se molt aviat amb un gol d'Alejandro Pascua als 5 minuts, que després de la segona part, a pilota aturada i sobretot tirant de Murri, amb Geri com a punta de llança, van estar a punt de fer el segon. El primer gol, el que vèiem, va ser anul·lat per fora de joc, justíssim. Després hi va haver més oportunitats i amb molt bona nota també d'alguna de les cares noves. Compte amb aquest nano, amb Jeremy Vargas, perquè va deixar molt bona impressió. És un carriler dret, amb arribada i que va generar diverses ocasions. Un Sitges que va fer, repeteixo, un partit molt complet davant d'un equip que aquest any competirà amb el Club de Futbol Vilanova, una categoria per sobre. Un Sitges que novament va generar perill a la segona meitat. Una altra vegada Vargas incorporant-se, la pilota que acabarà amb una centrada de xut que acaba desviant el canvi de led a corna. Un Sitges que fins i tot aquí, Dani Tamayo, va poder fer el segon en una rematada de cap que acaba picant el pal. Aquí tenim el jugador que ja està consolidat al primer equip després d'haver jugat al B les darreres campanyes, i el 2-0 és aquesta obra d'art d'un dels nous, Xavi Cabezas. És un golaç des de gairebé el mig del camp. Li torna a la paret Carles Arribe,
que també va deixar espurnes de tallets de moltíssim talent i hem posat la pilota a repetir perquè no s'ho pensa en cap moment, veu el porter, res, tampoc us penseu que està a la frontal de la gran, fins i tot entre el punt de penal i el frontal de la petita, i Xavi Cabezas que acaba fent un autèntic golaç. A veure si es recupera bé de la lesió, perquè és un futbolista majúscul el que té el Sitges. El canvi de led, evident meu, no havia dit encara l'última paraula, va retallar distàncies amb un gol de Marc Anguera, agafava la pilota per servir ràpid. Raül Capità, en un dels grans referents d'aquest canvi de led, que després fins i tot estaria a punt d'aconseguir l'empat, bona intervenció de Lucas Cajes per permetre que la Unió Esportiva Sitges fes d'anfitrió guanyador i s'acabés adjudicant aquesta 51a edició del García Munter. A última hora, salutació amb les autoritats i el trofeu que lluirà a les vitrines del camp municipal d'Aiguadols per alegria d'aquesta Unió Esportiva Sitges, a qui ja només queden 15 dies pel seu debut a Primera Catalana, una nova temporada. Aquesta plantilla té molta qualitat. Sí que és veritat que s'ha fet un mercat més d'aquí de la zona, més de joventut, però això no vol dir que no hi hagi nivell, que no hi hagi talent. Crec que hem juntat peces molt bones, hi ha un ambient boníssim al vestuari, la gran majoria són amics, i això es nota i es transmet, i la confiança que tens en el company, i crec que és important, perquè al final creure no només en tu, sinó en el que tens al costat és vital en un esport d'equip, i ho hem aconseguit.